donar la benvinguda a tothom a l'Escola L'Horitzó, a les xerrades que hem pogut recuperar, que amb tot això de la pandèmia feia mesos que no en podíem fer, i també donar la benvinguda a l'Héctor Ruiz, que és la persona que avui ens acompanya, que és biòleg, que és educador i és investigador en psicologia evolutiva. Cognitiva, perdó. I avui amb el seu llibre Aprenent a aprendre ens ajudarà a entendre com funciona el cervell i quins hàbits d'aprenentatge poden ser més efectius. Jo crec que a tots, als alumnes i als mestres i als pares, això ens ajudarà molt. De fet, ara ho parlàvem, seria una cosa que s'hauria d'ensenyar a l'escola, com funciona, perquè fos realment des de l'escola que s'emportessin aquesta eina. Doncs endavant. Moltes gràcies. Bé, com que em quedo aquí sol, em puc treure la màscara. Bé, bona tarda, i en primer lloc vull agrair a l'Escola L'Horitzó la invitació per fer aquesta xerrada. Desitjo que sigui d'interès per tothom. I bé, la idea és parlar-vos d'aquest concepte d'aprendre a aprendre, però donar-li significat des d'una perspectiva científica, una mica entendre què ens diu la ciència en relació a aquest concepte que diem aprendre a aprendre. Perquè m'imagino que moltes persones, quan senten això d'aprendre a aprendre, se sentiran estranyades. Què vol dir això d'aprendre a aprendre? Si he d'aprendre a aprendre, com he après en primera instància, i de fet, quin sentit té aprendre a fer una cosa que ja fem de manera espontània? Doncs bé, si bé és cert que la majoria que totes les nostres accions, totes les nostres experiències ens generen aprenentatge de manera espontània, hi ha moltíssimes coses per a les quals necessitem fer un esforç deliberat per aprendre-les. I en aquest esforç deliberat és on podem aprendre quines són aquelles accions i quines són aquelles circumstàncies que faran que aquest esforç sigui el més productiu possible. I d'aquesta manera podem entendre què voldria dir això de l'aprendre a aprendre. De fet, si necessitem aprendre a aprendre és perquè, desafortunadament, el nostre cervell, la nostra memòria, que m'agradaria aclarir que la memòria no és la capacitat només d'obtenir dades sense significat, sinó que és la capacitat d'aprendre qualsevol cosa, dades també, però conceptes, idees, procediments, hàbits, d'acord? Doncs la nostra memòria, per desgràcia, no funciona com una càmera de vídeo, que li puguem dir, això em vull recordar, d'això no. Estaria molt bé, seria fantàstic que poguéssim decidir què és el que recordem i què no. No és així. Aleshores, com que no és així, quan intentem aprendre alguna cosa, el que fem és ens posem a fer aquelles accions que creiem que provocaran que el nostre cervell recordi en el futur el que estem intentant aprendre en el present. Però no tenim cap garantia que això sigui així. Fem allò que ens sembla que aconseguirà aquest efecte. El que hem de tenir clar d'entrada sobre l'aprenentatge és que l'aprenentatge és un procés, en primer lloc, ocorre al cervell de la persona que aprèn. Per tant, un docent no pot generar l'aprenentatge. El que pot fer és promoure que aquest aprenentatge es produeixi. Perquè es produeixi l'aprenentatge, hi ha una sèrie de mecanismes al nostre cervell, que els diem els processos cognitius, que són els que fan possible que això passi. Són els mecanismes que fan possible la percepció, incorporar una informació del nostre entorn, de les nostres experiències, que fan possible manipular aquesta informació, emmagatzemar-la, recuperar-la, d'acord? Tots aquests mecanismes són els mecanismes gràcies als quals podem aprendre. Ara bé, mentre aprenem, no només s'han de produir aquests processos, sinó que també, de manera col·lateral, hi ha una altra sèrie de processos, una altra sèrie de factors, que, tot i que no intervenen directament en l'aprenentatge, sí que l'influeixen i el modulen contínuament. I aquests són els que podríem anomenar els factors socioemocionals. He posat socio, serien realment els factors emocionals, he posat el de socio perquè bona part de les emocions que ocorren mentre aprenem tenen a veure amb les relacions socials que s'estan produint en aquell moment, relacions amb els docents, amb els nostres companys, etc. Doncs bé, aquests factors emocionals
modulen els processos cognitius i, per tant, poden influir-hi tant de manera positiva com de manera negativa. I, per tant, és important entendre aquestes dues grans dimensions de l'aprenentatge. Quan aprenem, per tant, aquests dos tipus de processos estan succeint de manera espontània, vulguem o no, han de succeir. El que passa és que hi ha un altre terme que ens permetria aquí fer un triangle, que és el terme d'autoregulació, el concepte d'autoregulació, que és quan l'aprenent, la persona, tracta de gestionar de manera conscient, de manera voluntària, els processos cognitius i els factors emocionals, els processos emocionals. Per una banda, potser heu sentit a parlar de la paraula metacognició, que és precisament aquesta gestió que podem fer conscient dels processos cognitius, en aquest cas amb l'objectiu d'aprendre, és a dir, són totes aquelles coses que fem conscientment per aconseguir que es produeixi l'aprenentatge. Quan un alumne decideix fer un resum perquè d'aquesta manera creu que aprendrà o planifica quan es posarà a estudiar o decideix, s'avalua ell mateix per decidir si ha de seguir estudiant, per exemple, està sent metacognitiu. D'acord? Però l'autoregulació no és només metacognitiva, no són només les decisions que prenem sobre allò que farem, sinó que també l'autoregulació és una autoregulació emocional. I és molt important també aquesta autoregulació. L'aprenent, que és un aprenent autoregulat, regula les emocions per aconseguir mantenir-se motivat, mantenir-se motivat especialment quan hi ha alguna cosa que no va bé, i ha de seguir motivat pensant, convencent-se que podrà seguir endavant i superar aquests errors. És important la regulació emocional, això ho sabem tots, per mantenir els nervis a ratlla davant d'un repte d'aprenentatge, ja sigui quan s'avalua aquest repte com quan l'estem enfrontant i estem gestionant les emocions que ens provoca el fet d'aconseguir sortir-nos amb el que estem fent o no. També són importants la regulació emocional per mantenir-se fent la tasca quan potser preferiríem estar fent una altra cosa. Això també és regulació emocional, d'acord? I per tant, com podeu adonar-vos, també aquests elements de regulació també són importants pel bon aprenent. Com deia, l'aprenentatge es produeix al servei de l'aprenent i aquesta autoregulació la fa el propi aprenent. On són els docents, llavors? De fet, els docents els podem entendre com un agent de regulació externa de l'aprenentatge. Els docents intervenim sobre els processos cognitius. És una de les coses que més fem quan els demanem que facin una sèrie d'activitats. La idea, els fem fer aquestes coses perquè pensem que si les fan, aprendran. Però som nosaltres els que els estem proposant el que han de fer per aprendre. També fem una regulació emocional també contínuament. Quan intentem generar interès per allò que aprendran, quan els animem després d'una decepció, quan anem en compte si els fem alguna crítica que no això afecti a la seva motivació. Tenim també, estem fent, som uns reguladors externs de les emocions. I això al final es tradueix en l'entorn d'aprenentatge emocional que generem a l'aula. Però també una cosa que podem fer els docents i que avui dia comença a estar més present a les aules és que podem ensenyar als alumnes a aprendre, a autoregular-se, perquè al final aprendre a aprendre vol dir aprendre a ser capaç d'autoregular l'aprenentatge, el propi aprenentatge. Doncs això és especialment del que parlarem avui i perquè el temps és limitat, sobretot em fixaré en la part dels processos cognitius perquè en realitat quan ajudem els alumnes a ser bons aprenents des de la metacognició, indirectament això té repercussions també en la seva capacitat de gestionar les emocions i especialment la motivació. Bé, de manera quotidiana, quan un es pregunta
a veure, de què depèn l'aprenentatge? De què depèn la capacitat d'aprendre? Normalment considerem que hi ha dues coses al darrere que determinaran si una persona és un bon aprenent o no. Per una banda, considerem que els bons aprenents tenen una habilitat innata, és una qüestió d'habilitat innata, que el bon aprenent, hi ha alumnes que se'ls dona millor i altres que no. I per altra banda, considerem que també és una qüestió d'esforç. Si t'hi poses ho aconseguiràs, si no t'hi poses no. La qüestió és que, tot i que és cert que hi ha diferències innates en l'habilitat inicial, en la facilitat que pugui tenir un, com en qualsevol altra habilitat. Aprendre, com qualsevol altra habilitat, hi ha una sèrie de factors biològics que ja poden influir en aquesta capacitat, però no ho són tot. És veritat que l'esforç és important, esforçar-se és important. El que passa és que més enllà d'això, el que hem de tenir clar, entre d'altres coses, és que un es pot esforçar bé o es pot esforçar malament. Per tant, l'esforç en si és important, però hem de fixar-nos en els detalls. No tot esforç és igual d'eficaç. No tot allò que fem per aprendre ens portarà a l'aprenentatge que desitgem. El que sabem des del punt de vista científic, aquí veieu un experiment en el que tenim dos grups d'alumnes, que hi ha un grup, el de blau fluixet, que ha dedicat un temps a aprendre d'una manera i l'altre grup que al mateix temps l'ha dedicat a aprendre d'una altra manera, d'acord? I veiem que les dues maneres d'aprendre, en el curt termini, en un dia, al cap d'un dia, gairebé no hi ha diferències. De fet, sembla que aquesta sigui una miqueta superior, no? Però m'agradaria que us fixeu en què passa una setmana després. He tret expressament quines són aquestes maneres d'aprendre, perquè ara les veurem. Però aquests resultats són reals, són d'un estudi real, i el que podem veure és que una manera d'aprendre sembla que funcioni, perquè en el curt termini sembla que hem après molt, però en realitat només una setmana després, fixeu-vos com ha actuat l'oblit. El que recorden ha baixat molt. En canvi, l'altra manera, que així d'entrada semblava que era una mica menys efectiva, en realitat porta a un aprenentatge més durador. De fet, no és només més durador. Els aprenentatges duradors acostumen a ser també més transferibles, són més capaços de portar-los a nous contextos, més productius, ens ajuden a aprendre més gràcies a ells, etc. Podem veure, per tant, que una de les diferències importants d'aprendre bé, de les bones estratègies d'aprenentatge, entre elles, normalment no és l'efecte immediat. De fet, gairebé qualsevol cosa de manera immediata té un efecte sobre l'aprenentatge que sembla que ha estat efectiva. Una de les diferències més importants és la qualitat de l'aprenentatge que s'ha generat i com aquest aprenentatge perdura, que al final imagino que és el que a tots ens interessa. Bé, en aquest sentit és interessant entendre que tan bon punt hem après una cosa, ja l'hem començat a oblidar. L'oblit és terrible, no podem vèncer-lo. Aquí teniu el que seria la corba de l'oblit idealitzada. És aquest moment, recordem el 100% i a mesura que passa el temps anem oblidant i com veieu ja en les primeres hores, el primer parell de dies es produeix gairebé ja tot l'oblit. Bé, no podem evitar que l'oblit es produeixi, l'oblit es produirà. El que sí que podem canviar és la inclinació d'aquesta corba. I el que fan les bones estratègies d'aprenentatge, precisament, és que la corba de l'oblit sigui molt menys dràstica i ens porti gairebé ja a una situació que allò que hem après morirem amb aquest aprenentatge i per tant perdurarà la resta de la nostra vida. Doncs això és clau també per entendre què fa que una bona estratègia d'aprenentatge sigui una bona estratègia d'aprenentatge. Perquè, per desgràcia, les estratègies d'aprenentatge que no són tan bones ens enganyen, ens fan creure en el curt termini que hem après, que hem aconseguit assolir els objectius. I això m'agradaria que ho connectéssiu amb el que succeeix moltes vegades quan
els estudiants es preparen per una prova, es preparen especialment el dia anterior, fan la prova, però què és el que passa després amb aquests coneixements que se suposa que hem validat com que havien adquirit? Doncs el que passa és que, en general, desapareixen. Curiosament, hi ha un mite, un dels mites més prevalents a la societat, ja no a la comunitat educativa, a la societat, i ho dic en base a dades, és el mite que existeixen estils d'aprenentatge. Més del 90% a les enquestes, més del 90% en aquest cas en enquestes a docents, creuen en aquesta noció de que cadascú té una manera diferent d'aprendre que és la manera més eficaç per a ell. Cadascú té la seva manera d'aprendre que és la més eficaç. Doncs la ciència ha investigat si això és així, perquè en realitat és una idea superinteressant. Si fos veritat, realment tindria implicacions enormes i per això els científics ho han estudiat moltes vegades. El que succeeix és que per moltes vegades que s'ha estudiat no s'han aconseguit evidències de que realment hi hagi aquests estils d'aprenentatge. És a dir, que fins ara l'existència dels estils d'aprenentatge no està provada. Això, d'alguna manera, ens està dient que no sembla que sigui una diferència real entre els aprenents. El que en canvi ens diu la ciència i la idea dels estils d'aprenentatge és contrària, no ens ajuda a adonar-nos d'una cosa important sobre l'aprenentatge, és que sí existeixen maneres d'aprendre que són més eficaces per tothom, perquè estan en línia amb la manera que funciona el nostre cervell, la manera en què aprèn el nostre cervell. El nostre cervell té uns mecanismes per aprendre que són els mateixos per tothom, igual que té els mateixos mecanismes per veure-hi. D'acord? Poso una analogia. No sé si sabeu que abans de l'any 68 els atletes que practicaven el salt d'alçada no saltaven com ara, que salten així tots d'esquena, sinó que en realitat cadascú saltava com li semblava. Una miqueta era cadascú saltava de la forma que pensava que millor resultat li donaria. Hi havia diferents estils. Fins que l'any 68, a les Olimpíades de Mèxic, un estudiant d'enginyeria va sorprendre el món saltant d'aquesta manera tan estranya, tan contraintuitiva. Però va sorprendre el món no per saltar així només, sinó perquè així va guanyar la medalla d'or i va fer rècord olímpic. I era un atleta que tampoc havia destacat prèviament i de fet no ho va tornar a fer posteriorment. Era una persona com qualsevol que havia fet un entrenament i sobretot que havia utilitzat la ciència, els seus coneixements d'enginyeria per adonar-se que saltant d'aquesta manera era com aconseguia el màxim avantatge mecànic. I això li va permetre saltar el més amunt possible que una persona pot saltar o que ell podia saltar. Des d'aleshores ja sabeu, tothom salta d'aquesta manera. Per què? Doncs perquè és igual si pots saltar molt o poc. D'aquesta manera és la manera en què saltaràs més amunt. D'acord? Doncs una mica és el mateix. Tots sabem saltar. Espontàniament se'n demanen saltar, saltarem. Saltarem de la manera que ens sembli que és la més adequada. Però en realitat hi ha una manera que no és intuïtiva i que tampoc la podem fer així d'entrada, que necessita un treball, que és la manera que ens fa saltar més amunt. Doncs aquesta és una mica l'analogia amb l'aprenentatge. Hi ha maneres d'aprendre que són aquelles que treuen el màxim profit de com el nostre cervell aprèn i de la seva capacitat d'aprendre. Una altra analogia, ja deixo que la faig servir molt sovint també, és la idea precisament de que realment hi ha aquestes accions i aquestes circumstàncies que ens ajuden a aprendre de manera més eficaç. Però és curiós que aquest coneixement científic no s'hagi transferit a les aules. I al no haver-se transferit a les aules ens trobem en una situació una mica paradoxal en la que demanem als alumnes que aprenguin, però normalment no els ensenyem a aprendre a fer-ho. L'analogia aquesta de la piscina és perquè seria com si poséssim a una persona que no sap nedar al mig de la piscina, una piscina que no li cobreixi, no volem que s'ofegui, i li diem, neda, ves de banda a banda de la piscina.
si no li ensenyem a nedar, aquesta persona farà el que podrà i desenvoluparà estratègies d'aprenentatge que no seran gaire efectives. De fet, segurament la majoria farà estil gosset o potser alguna cosa així. Difícilment n'hi haurà que se'ls acudeixi una tècnica tan contraintuitiva com el crawl. Perquè no us penseu que el crawl és una cosa que la vam descobrir fa mil·lennis, almenys els occidentals no. En canvi, si els ensenyem a nedar, si els ensenyem a fer crawl, aquest repte que els estem demanant, en aquest cas nedar, aprendre, ho podran fer d'una manera molt més eficaç. Fixeu-vos també que aquesta analogia ens ajuda a veure una cosa. Clar que hi ha diferències innates entre els estudiants a l'hora d'aprendre. Igual que hi ha diferències innates per dedicar-se a la natació. Una persona que, té la sort de néixer amb les mans molt grans, amb esquenes molt amples, i un fons físic que no sé què més s'ha de treballar també, important, té més avantatge que una persona que potser no té aquestes qualitats. El que passa és que si la persona que té aquests avantatges no se li ensenya a nedar, potser farà el gosset i escolta, se'n sortirà i sembla que tot funciona, però en realitat ho estarà fent d'una manera que li està funcionant. L'altre, segurament, si a més ha de fer el gosset, es cansarà, veurà que no arriba, que en passa aigua i abandonarà. Si els ensenyem a nedar, si els ensenyem crawl, lògicament el que té capacitat podrà encara anar més lluny, per tant, quan tingui reptes més importants els podrà superar, perquè això és un problema que tenim amb molts bons estudiants i en aquest cas fins i tot ho dic per experiència personal, estudiants que sempre els hi ha anat bé, malgrat que no feien servir bones estratègies. Bé, tenien la sort, potser, de tenir altres avantatges. Però quan les coses es posen difícils, batxillerat, universitat, són estudiants que de sobte no aconsegueixen, no se n'en surten. I aleshores és molt difícil aconseguir que entenguin que canviant d'estratègia poden realment superar aquests reptes. El que no tenia aquestes avantatges innates o del que sigui, les bones estratègies d'aprenentatge ja d'entrada els permetrà superar tota una sèrie de reptes que es creien que no podrien superar. Per tant, les bones estratègies d'aprenentatge aconsegueixen llimar aquestes diferències que siguin més innates. Bé, suposo que us estareu preguntant des de bona estona. Doncs quines són aquestes estratègies d'aprenentatge? Ja ho hem entès, hi ha maneres d'aprendre que ens fan que el nostre esforç sigui més productiu. Doncs mireu, abans de comentar-les, he escollit algunes de les més importants que surten en el llibre que molts de vosaltres heu llegit. Anem a veure molt per sobre 4 cosetes que hem de saber per entendre per què aquestes estratègies són eficaces. 4 cosetes que hem d'entendre sobre com funciona el nostre cervell quan aprenem. Molt breu. Bé, quan un es pregunta com funciona l'aprenentatge, si sortim al carrer i preguntem a qualsevol persona, vostè com creu, com explicaria que es progrés l'aprenentatge? La majoria de les persones veuen la memòria, aquesta capacitat d'aprendre, com una biblioteca buida que amb les nostres experiències es va omplint i que amb la informació que anem rebent l'anem omplint. O altres analogies són la càmera de vídeo, aquesta és molt habitual a les pel·lícules, o, per suposat, el disc dur, un disc dur dels ordinadors. Són les analogies amb les que entenem l'aprenentatge. Doncs bé, en realitat, la memòria, el cervell, no funciona com cap d'aquestes coses. És molt diferent a com funciona un ordinador o com funciona una biblioteca o una càmera. Per molts motius. Comentarem uns quants. Imagineu-vos que us explico que abans de la pandèmia me'n vaig anar de viatge i vaig visitar una sèrie de capitals europees, capitals d'estat. No europees, perdó, del món, i que són aquestes. París, Roma, Londres, Berlín, Amsterdam, Brussel·les. Si ara us preguntés quines ciutats vaig visitar,
segurament les podríeu recordar, si no totes un parell com a mínim segur, fàcilment. Fins i tot si demà us tornés a preguntar, probablement els podríeu també recordar. Però què passaria si us hagués explicat que les ciutats, les capitals d'estat que vaig visitar van ser aquestes? No sé ni pronunciar-les. Clar, si ara us preguntés quines són, segurament us costaria molt més, tot i que en realitat és la mateixa situació. Són ciutats, són capitals d'estat que he visitat. Per què ens costa molt més recordar aquestes? No? Si us preguntés demà, segur que ja... Per què ens costa molt més, no? Sostenir aquesta informació a la ment? Doncs bé, per un principi molt bàsic de com funciona l'aprenentatge, que de fet ja la pedagogia ja havia intuït que era així. I és que aprenem connectant el que ja sabem amb el que estem aprenent. D'acord? Aquest model, des de les ciències cognitives, s'ha experimentat des dels anys 50-60 fins als dies d'avui, i fins al dia d'avui hi hem corroborat que realment d'alguna manera la ment funciona així. De fet, també les evidències de la neurociència, de la neurobiologia, ens porten a validar d'alguna manera aquest model de connexions, i és un model en el que podem entendre la memòria com una gran xarxa enorme, tan gran que no és impossible d'imaginar, una gran xarxa de dades que estan totes elles connectades per relacions de significat. És a dir, cada cop que aprenem una cosa nova, aquesta informació la sostenim a la nostra ment, tècnicament això es diu la memòria de treball, d'acord? I per aprendre, perquè aquesta informació quedi, l'emmagatzemem, no passi com la majoria de les coses que percebem que no les emmagatzemaríem, el que hem de fer és generar connexions basades en el significat d'allò que estem aprenent, d'acord? Connexions entre la nova informació i el que ja sabíem. És a dir, els coneixements previs, d'alguna manera, es converteixen en les prestatgeries d'aquesta biblioteca en la que podem anar incorporant més informació. Però és molt important entendre que no poden ser qualsevol coneixements, han d'estar relacionats amb allò que aprenem. Això té una conseqüència molt important sobre el fenomen de l'aprenentatge. Fixeu-vos, aquí us he representat el que serien els coneixements previs d'un principiant i d'un expert al voltant d'un tema concret. Lògicament, si un és principiant i un és expert, és en relació a un tema. Si ara els presentem una nova informació sobre aquest tema, la mateixa a tots dos, i no és una informació que inclogui un vocabulari que el principiant no entengui, els dos entenen aquesta informació, quin dels dos diríeu que té més capacitat d'aprendre aquesta informació? Moltes vegades tenim la inèrcia de pensar home, el principiant sembla que tingui més espai, no? Però en realitat, ja que dic això de l'espai, la memòria no funciona en termes d'espai. Si voleu parlar en termes d'espai, aleshores heu de saber que la memòria és gairebé infinita. No ens l'acabem en la vida, en tot el que vivim. Però en realitat no funciona en termes d'espai, el que fa que no hi hagi aquesta qüestió limitant a l'hora d'aprendre. El que diferencia el principiant de l'expert és tot el contrari. El principiant té molts pocs coneixements relacionats amb allò que aprendrà, d'acord? I per tant pot fer molt poques connexions. I per tant aquest aprenentatge serà més feble. Com més connexions puguem fer, serà més fort. En canvi, l'expert pot fer moltes més connexions, espontàniament, d'acord? I per tant, li serà molt més fàcil recordar aquella informació. Com a vosaltres us ha estat molt més fàcil recordar les ciutats europees que no pas aquelles altres ciutats. Com més coneixements tenim sobre una cosa, més fàcilment podem aprendre sobre ella. Això és important per entendre que hi ha un mite també molt habitual sobre com funciona la memòria, que és el mite, és pensar que la memòria és com un múscul. Tenim aquesta idea de que si practiquem memoritzant o aprenent, estarem fent més forta la memòria per aprendre qualsevol cosa.
La memòria no funciona així. La memòria no és una habilitat general que podem exercitar amb qualsevol objecte d'aprenentatge i fer-nos més capaços espontàniament d'aprendre millor. Si voleu veure-la com un múscul, aleshores heu de veure com milers de milions de músculs que quan apreneu sobre una cosa exerciteu un d'aquells músculs. D'acord? I us feu més forts per aprendre més sobre aquell tema. Bé, dit això, que són 4 cosetes molt bàsiques, hi ha moltes més coses que podríem veure sobre com funciona l'aprenentatge per entendre per què aquestes estratègies són les més eficaces, ens ajuden a tots a treure el màxim potencial de la nostra capacitat d'aprendre. Doncs començaríem per la que s'anomena elaborar. Què vol dir elaborar? Bé, elaborar té a veure amb aquesta possibilitat de promoure que es produeixin connexions entre els nostres coneixements previs, siguin quins siguin, i la nova informació. Quantes vegades heu vist un bitllet de 10 euros? M'imagino que moltes vegades, ja sigui de veritat o en foto o el que sigui, moltes vegades. Podríeu dibuixar? M'imagino que no podríeu. Com és possible que si l'hem vist tantes vegades no el podem dibuixar? Fixeu-vos que això d'alguna manera ja ens està dient una cosa també de la nostra memòria. Per molt que ens exposem a un objecte d'aprenentatge, si no passa alguna cosa concreta a la nostra ment, no l'aprendrem. La idea d'elaborar, precisament, és la idea que hi hauria darrere de la resposta a aquesta pregunta. La majoria de persones em diuen és que no m'he fixat, l'he vist 1000 vegades, però mai m'hi he fixat. Què vol dir no m'hi he fixat? Vol dir que no hem pensat, no hem reflexionat sobre com és el bitllet, per què és com és. No hem buscat connexions entre els elements que apareixen en el bitllet i coses que sabem, no hem buscat patrons que ens resultin familiars, no hem comparat amb altres bitllets, que de fet si els compareu us adonareu d'un patró i és que apareixen diferents estils arquitectònics en cada un dels bitllets. Doncs totes aquestes coses que el que ens porten és entendre que per aprendre necessitem pensar sobre el que estem aprenent. I pensar vol dir tractar de donar-li significat. Fins i tot a una cosa com un bitllet, que sembla que no tingui significat, se li pot donar significat a tot el que hi trobem. I aquest és un dels principis també més fonamentals de la psicologia cognitiva sobre com es genera l'aprenentatge. Quan pensem sobre el que aprenem, al cap i a la fi, quan intentem donar-li significat, clar, què vol dir donar-li significat? Home, doncs vol dir interpretar-ho a la llum dels nostres coneixements previs. I quan fem això, el que estem és promovent aquesta connexió entre el que sabem i el que aprenem. D'acord? Seria, doncs, això d'aquí, aquestes connexions es produeixen quan intentem donar significat al que aprenem. D'acord? Això també ens porta a parlar breument d'un altre malentès que existeix sobre el significat d'un concepte també del que es parla molt, que és l'aprenentatge actiu. Moltes persones, quan parlem d'aprenentatge actiu, creuen que aprenentatge actiu vol dir aprendre fent, learning by doing. En realitat, si un va a la literatura científica, veurà que l'aprenentatge actiu no es refereix exactament a aprendre fent, es refereix a aprendre pensant. Pensant, perquè podem estar fent, però si no pensem sobre el que estem fent, tampoc generem aquest aprenentatge. Per tant, lògicament, quan hem d'aprendre una cosa que es fa, la millor manera d'aprendre-la és fent-la. Però si no pensem sobre el que estem fent, no portarem a l'aprenentatge. De fet, l'aprenentatge actiu també es refereix a estar actius mentalment. Està tractant de donar significat a allò que aprenem. Clar, és llegir un llibre d'aprenentatge actiu? És sentir una xerrada d'aprenentatge actiu? En realitat la resposta és depèn, perquè depèn del que està passant en el cap de l'aprenent. Si l'aprenent espontàniament, quan llegeix un llibre, està parant-se i reflexionant sobre el que significa el que acaba de llegir, connectar-lo amb coses que sap, tècnicament és aprenentatge actiu. El que passa és que des del punt de vista dels docents no podem anomenar això aprenentatge actiu, perquè si no podem garantir que això està passant i no podem donar evidències de que això està passant, nosaltres no li podem dir aprenentatge actiu.
Nosaltres només li podrem dir aprenentatge actiu quan nosaltres estem fent que els alumnes hagin de pensar sobre el que aprenen i nosaltres, en demanar-los això, recollim evidències que això està passant. D'acord? Per tant, és important entendre que l'aprenentatge actiu en realitat vol dir estan pensant i, per tant, jo el que he d'aconseguir és que estiguin pensant sobre allò que vull que aprenguin. I a vegades són coses que per veure què estan pensant hauran de fer coses perquè és la manera en què jo veig que estan pensant que poden ser diverses. Però és clau entendre que, clar, mireu, us poso un exemple. Anar al laboratori a fer un experiment de ciències és aprenentatge actiu? Doncs depèn una altra vegada, perquè els estudiants estan seguint un protocol al peu de la lletra, no estan pensant el que fan, fins i tot estan parlant del partit de l'altre dia i al final surt alguna cosa i tampoc reflexionen del que ha passat, doncs per molt que sembla que estan fent coses i podríem dir és aprenentatge actiu, no és aprenentatge actiu, perquè no hi ha aquesta acció mental sobre l'objecte d'aprenentatge. Per tant, elaborar és una de les claus importantíssimes d'aprendre, que consisteix en tractar de donar significat, d'entendre allò que estem aprenent, de reflexionar-hi, i que, com dic, porta a aprenentatges més duradors, més transferibles i més productius. Anem amb la següent, que jo la tradueixo com abocar. Per entendre aquesta, ens hem de fixar en què en un procés d'aprenentatge, per poder dir que s'ha produït l'aprenentatge, han de passar tres coses en el nostre cervell. En primer lloc, hem d'incorporar una informació, això se li diu codificar. Hem de codificar una informació que hi ha a l'entorn, l'hem de representar a la nostra ment, ha d'accedir al nostre cervell. Però amb això no hi ha suficient per dir que hem après, perquè si la codifiquem però a la que prestem atenció a una altra cosa ja no desapareix, no hem après. Per tant, també ha de passar una cosa, que aquesta informació s'ha d'emmagatzemar en el nostre cervell. Però hi ha també una tercera cosa que necessitem que passi per poder dir que hem après. Perquè quantes vegades heu patit aquell fenomen de tenir una cosa a la punta de la llengua? Que és quan tu saps que saps una cosa però no pots demostrar que la saps perquè no la pots recuperar. Això és abocar. Abocar és la capacitat de recuperar un aprenentatge, un record i treure'l, i utilitzar-lo, explicar-lo, el que sigui. Fixeu-vos que quan pensem en l'aprenentatge, en general, creiem que la nostra capacitat d'influir en l'aprenentatge es troba aquí. Pensem que el que hem de fer per aprendre és insistir en la codificació, en com codifiquem. Interpretem que emmagatzemar és allò que sí que no podem fer res, que depèn de cadascú. El que té bona memòria emmagatzema millor i el que té pitjor memòria, doncs no. I considerem que abocar no forma part del procés d'aprenentatge, sinó que és la manera de comprovar si l'aprenentatge s'ha produït. Oi? Doncs en realitat, el que sabem científicament és que abocar és una de les accions que més contribueixen a consolidar l'aprenentatge. Aquí us poso un exemple, com us podríem posar molts altres, de molts estudis que s'han fet, en el que veiem dos grups d'estudiants, en els que, en aquest cas, és un experiment molt senzillet, però que ja es nota l'impacte d'això que en diem abocació. Doncs són dos grups d'estudiants, se'ls dona un text, i a un grup se li demana que el llegeixi i que el torni a llegir, és a dir, que codifiqui i que torni a codificar, que per cert és una de les coses que fan la majoria dels estudiants per estudiar, per aprendre. I en canvi, a l'altre grup se li demana que només llegeixi un cop i aleshores, a l'acabar de llegir, que intenti explicar tot el que ha llegit, tot el que recorda. I després d'haver estudiat d'una manera o de l'altra, se'ls fa un examen. Si l'examen es fa 5 minuts després, podeu veure que el codificar i tornar a codificar és més eficaç que haver llegit un sol cop i haver abocat. Per tant, abans us deia, les males estratègies d'aprenentatge ens enganyen, ens fan creure que hem après, perquè en el molt curt termini sembla que hem après. Però fixeu-vos què passa si l'examen només té lloc 2 dies després. Com el que recorden
els estudiants que van repetir la codificació, bum, baixa enormement, i en canvi aquests, hi ha un glip, però molt més suau. I una setmana després, doncs, continua baixant, i això també, però veieu que la diferència és enorme. I fixeu-vos que aquí només han llegit un text, vull dir, no hi ha hagut una activitat d'aprenentatge en la que hi hagués, doncs, elaboració, aprenentatge actiu, etc. Però el que vull dir, i crec que és molt important, és que hem d'entendre que la pràctica de l'educació, recuperar, treure el que hem après per explicar-ho, per utilitzar-ho, per fer-ho servir, ens fa aprendre més. Quan evoquem el que hem après, ho tornem a reaprendre. I d'una manera que és molt més efectiva que fer-ho de fora cap a dins, que tornar a codificar. Sabem per les enquestes que la majoria dels estudiants, i en aquest cas us parlo d'estudiants universitaris, que lògicament reflecteixen el que succeïa a l'escola, la majoria utilitzen la codificació com a estratègia d'aprenentatge principal. Llegir, tornar a llegir, subratllar i llegir el que havien subratllat. D'acord? Quan en realitat la vocació és molt més efectiva. N'hi ha estudiants que espontàniament han considerat que la millor manera d'aprendre és evocant. D'acord? I això és important entendre-ho. També podria dir un detall molt important. La vocació no és només efectiva per aprendre dades, no és només efectiva per recordar les capitals d'Europa o les parts de la cèl·lula, d'acord? En realitat, la vocació també promou aprenentatges conceptuals, els fa més transferibles, els fa més duradors. Clar, quan es tracta d'aprenentatges factuals, de dades, el que hem d'evocar és la dada. La capital de França és París, no hi ha una altra alternativa. Però quan es tracta d'aprendre un concepte, una nova idea, no es tracta de recitar-ho com està en el llibre de text, es tracta de treure-ho amb les pròpies paraules, explicar-ho amb les pròpies paraules o fins i tot mirar d'utilitzar-ho en una nova situació, tractar de reelaborar-ho. Fixeu-vos, he dit la paraula reelaborar expressament perquè quan expliquem el que hem après amb les nostres pròpies paraules estem tractant, li estem donant coherència, l'estem reestructurant i l'estem construint amb els nostres coneixements previs. De nou, estem barrejant la nova informació amb els coneixements previs. Bé, Espaià és una de les que jo crec que tots segurament coneixíem, però curiosament molts estudiants fan veure que no coneixen. A què em refereixo amb Espaià? Espaià en el temps. Oi que és molt habitual, us poso un exemple, no? Imagineu-vos que hi ha una prova avaluativa un divendres, i oi que és molt habitual que un estudiant deixi tot l'estudi pel dia anterior i massifiqui aquest estudi? Això fa molts estudiants. I els que tenen la sort de tenir aquesta habilitat innata, els hi pot funcionar, almenys a determinats nivells educatius. Els que ja no tenen aquests avantatges no els hi funciona, de manera que si ja ho fan així, clar, d'entrada no va. Ara, sabem que si al mateix temps, és que no es tracta de... no és necessari, no estic parlant que sigui necessari estudiar més, a vegades ho és, però al mateix temps, distribuït en el temps, en diferents sessions, produeix un efecte que no només millora el resultat en la prova, especialment per a aquells que una ajuda els aniria bé, sinó que fa que l'aprenentatge perduri molt més i també el fa, de nou, més transferible. Un experiment com qualsevol altre, en aquest cas tenim 3 grups d'estudiants, el mateix, se'ls dona un text pel que el llegeixin i se'ls farà un test en el que se'ls demana que expliquin tot el que recorden, totes les idees que recorden, d'acord? En aquest cas, a uns alumnes se'ls demana que llegeixin el text una sola vegada. A uns altres se'ls deixa que llegeixin 2 vegades, però seguides, una rere l'altra. I a l'altre grup el llegeixen un cop, deixen que passi una setmana i el tornen a llegir. D'acord? I cadascú, quan ja ha acabat de fer aquest procés, fa un test. Un test immediat o un test aplaçat 2 dies. Fixeu-vos que quan el test és immediat, l'estratègia de massificar és la més efectiva. De nou,
massificar ens enganya, ens fa pensar que estem aprenent i que hem après molt. En aquell moment, de fet, no, tenim aquesta sensació. En canvi, els que van llegir 2 vegades però deixant una setmana pel mig, en el test immediat gairebé recorden el mateix que els que acaben de llegir-ho per primera vegada. Sembla que no hagi aportat gaire, no? Haver-ho llegit 2 cops però separat. Ara, fixeu-vos què passa 2 dies més tard. Els que només han llegit un cop i els que han llegit 2 cops massificat estan igual. Si no calia llegir-ho 2 cops. Estan igual que els que ho han llegit una sola vegada. En canvi, els que ho han llegit 2 vegades però han deixat aquesta setmana, fixeu-vos que fins i tot sembla, no? Les diferències no són gaire significatives, però sembla que fins i tot recordin més coses que les que recordaven tot just haver llegit el text per segona vegada. D'acord? De nou, és un experiment molt senzill, però que ens mostra l'efecte que té aquesta pràctica espaiada. No? Reaprendre o tornar a practicar és molt més efectiu si es fa de manera espaiada en el temps. Mireu, una pràctica que es fa molt habitualment és, per exemple, no? En matemàtiques o en física i química, en problemes, no? Doncs posar tot un seguit de problemes i demanar als estudiants que vagin fent un rere l'altre, un rere l'altre, un rere l'altre i que vagin fent. No? I que fins i tot quan ja demostren que l'estan fent, que en facin més, no? Amb aquesta idea de que si segueixen fent ho aprendran millor. Bé, doncs en realitat aquesta és una idea errònia. No és que la repetició no ajudi a l'aprenentatge, clar que ajuda, però no massificada. En el moment que ja som capaços de fer un procediment que estàvem aprenent o que som capaços d'abocar una informació, tornar a practicar en la mateixa sessió no ens aportarà més aprenentatge. En canvi, si deixem que passi una mica de temps, si deixem que se'ns oblidi una miqueta i aleshores sí que tornem a practicar, aquí sí que tindrem un efecte real en què l'aprenentatge sigui molt més efectiu. D'acord? Per tant, aquesta idea de vinga, va, més problemes. Sí, però no. S'ha d'entendre que si volem que tornar a practicar sigui eficaç, s'ha de deixar que passi un temps. Una variant de la pràctica espaiada és el que anomenem la pràctica entrellaçada. Imagineu-vos que hem d'aprendre 3 coses diferents en una sessió. Doncs el que fem habitualment, per intuïció, és primer estudiar una, repassar-la, i quan ja me la sé, me'n vaig a la següent. I quan acabo me'n vaig a la següent. Això és el que es fa més intuïtivament. En realitat, la pràctica enllaçada seria això. Em poso a estudiar una miqueta aquesta, després la següent, i ara practico la primera, i ara practico i actuo. Doncs això també és molt més efectiu que no pas fer aquesta pràctica en bloc. Tot i que ens pugui semblar que no. Entrellaçar també pot voler dir això. Estudio les 3 i barrejo la pràctica de totes 3, d'acord? A l'atzar. Un clàssic. En aquest cas és aprenent una sèrie de procediments matemàtics i posant-los a prova. Uns alumnes van fer pràctica en bloc, primer un procediment, practiquen el procediment, després un procediment, practiquen el segon procediment, i uns altres que primer els expliquen els 4 procediments i aleshores els hi posen problemes de tots 4 procediments a l'atzar. D'acord? Quan practiquen, quan estan aprenent, fixeu-vos que els que fan la pràctica en bloc sembla que estan aprenent molt més, perquè se'ls hi dona millor. Estan resolent els problemes de manera més eficaç. I en canvi els que els hem demanat que entrellacin estan una mica més desesperats perquè sembla que no estiguin aprenent, perquè els està costant més aconseguir que els hi surti. Però fixeu-vos, aquest esforç cognitiu que això representa, mireu el que passa si comprovem el que han après al cap d'una setmana. Aquests mantenen l'aprenentatge i aquests altres que semblava que havien après molt, se'n van gairebé a un nivell de base. Això, d'alguna manera, el que ens està dient, abocar, entrellaçar, espaiar, no deixar que ens oblidi, ens està dient que quan fem l'esforç cognitiu, quan hem de fer un esforç cognitiu, o pensar sobre el que aprenem, donar-li significat, d'alguna manera enviem senyals al nostre cervell que això és important i necessitem recordar-ho la propera vegada, per no tornar a haver de pensar. En realitat, l'evolució el que ens porta
és a tenir ja les solucions que necessitarem a la vida per respondre ràpidament, no? I de manera eficaç. Pensar és fantàstic, però pensar, ja sabeu, segur que us heu trobat en moltes situacions que més tard se us ha acudit quina era la millor manera d'haver resolt la situació, si ho haguéssiu sabut o ho haguéssiu fet, no? Però bé, la qüestió és que precisament pensar és el que, no? I fer aquest esforç cognitiu és el que ens porta a aprenentatges més duradors. Vaig ja ràpid per acabar, més en termes socioemocionals. Aquesta estratègia que és confiar, que l'he dit així, té a veure amb la motivació. Té a veure amb el fet que per aprendre és important, molt important la motivació. Però per què? La motivació no és que faci que el nostre cervell aprengui més fàcilment. Quan estem motivats no és que funcioni millor la nostra memòria. Quan estem motivats aprenem més i millor perquè la motivació ens porta a fer aquelles coses per les quals aprendrem. És a dir, la motivació ens porta a esforçar-nos més, a dedicar-hi més temps, a dedicar-hi més atenció i per això aprenem més. D'acord? Per això la motivació és importantíssima. La major part de les persones creuen que la motivació és una qüestió d'interès. No? Si m'interessa m'esforço, si no m'interessa, doncs no. Bé, és veritat, l'interès és un factor de la motivació. Ara bé, primer, cosa important, l'interès no ve de sèrie. Creiem que ve de sèrie. Clar que hi ha coses que ja venim, que ja ens interessen o no. Clar, però l'interès es pot promoure, l'interès és contextual, es pot generar. Hi ha molts exemples a la vida quotidiana en els que us podeu adonar que l'interès pot ser una facilitat per posar-s'hi, però no és suficient per continuar, no? Si la cosa es complica o si la cosa perd l'interès perquè contextualment el perd. Quantes sèries heu començat i les heu deixat a mitges perquè us semblaven que eren molt interessants i les heu deixat a mitges perquè l'interès no s'ha mantingut, no s'ha generat, tot i que d'entrenadors interessaven, o llibres, no? Bé, és veritat, l'interès és important, però de fet, a l'hora d'aprendre, pel que fa a la motivació per aprendre, no és el més important. És més important el que anomenem l'autoeficàcia, que és la creença que té l'aprenent en si serà capaç o no d'aprendre allò que se li demana que aprengui, allò que el repte d'aprenentatge que té al davant. Quan una persona no confia en què podrà assolir els reptes d'aprenentatge, els objectius d'aprenentatge, això el desmotiva i això el porta fins i tot a l'extrem de ni tan sols intentar-ho, de ni tan sols esforçar-se o fins i tot boicotejar-se per poder tenir una explicació de per què no ho ha aconseguit. Però, bàsicament, estaríem parlant que pot portar fins i tot el que es diu una profecia autocomplerta. Si jo crec que no podré i, per tant, no m'esforço, doncs és evident que si no m'esforço no ho aconseguiré. L'autoeficàcia és clau, perquè l'autoeficàcia, fixeu-vos, i dic, és més important que l'interès, perquè de fet modula l'interès. A ningú li agrada jugar un joc que sempre perd. Un joc que pot interessar-nos molt, si veiem que no aconseguim tenir-hi èxit, perdem l'interès. Perdem l'interès per aquelles matèries, per aquelles disciplines en les que considerem que no som capaços d'assolir-les i, en canvi, guanyem interès per aquelles que se'ns donen bé. L'autoeficàcia, pel que fa a la motivació per aprendre, és un dels factors més importants, i és aquesta, com us dic, aquesta confiança. Sabem que l'autoeficàcia correlaciona amb les bones estratègies, és a dir, que en general els estudiants que espontàniament utilitzen bones estratègies d'aprenentatge tenen una alta autoeficàcia. Però aleshores, bàsicament perquè les bones estratègies porten a bons resultats i els bons resultats, de fet, són una de les coses que més ens motiven. La motivació és important per assolir els objectius d'aprenentatge, però assolir els objectius d'aprenentatge és encara més important per la motivació, perquè precisament construeix aquest sentit, aquesta creença d'autoeficàcia. I per últim, col·laborar. Bé, jo crec que tots sabeu que els humans som una espècie social, i prova d'això és, hi ha moltes, però en el context del que estem parlant és l'enorme capacitat que tenim d'aprendre els uns dels altres, però també
la manera espontània de com ens ensenyem els uns als altres. Ja des de ben petits tenim aquesta tendència, aquest impuls a ensenyar als nostres iguals. Quan aprenem plegats, ens posem en situacions que promouen el tipus de processos cognitius dels que hem estat parlant. Quan per exemple, l'aprenentatge cooperatiu, quan un estudiant ajuda un altre per aconseguir que aprengui, que entengui una cosa, aquest exercici que està fent d'explicar-li està educant. I moltes vegades ha d'estar pensant en altres exemples diferents per ajudar-li a entendre-ho. Quan un es posa a pensar en exemples sobre allò que ha après, està elaborant, està generant més connexions. Lògicament, el que està rebent l'ajuda també del seu company, a part de l'ajuda que tenia del docent, també s'està beneficiat. De fet, en situacions així, moltes vegades pensem que només es veu beneficiat el que rep l'ajuda. No. El que ajuda, bé, és veritat que potser les notes no canviaran gaire. Baixar no baixaran, segur. Potser no canviaran gaire, però el benefici real no l'estem veient. El benefici real és un aprenentatge que perdura després de les proves, que va més enllà. I recordeu una cosa, com més sabem, més podem aprendre, més fàcilment aprenem. Per tant, quan promovem aprenentatges que perduren, estem ajudant els estudiants a ser cada cop millor aprenents. Si el que aprenc s'esfuma, no m'estarà donant aquest avantatge. Per tant, qualsevol esforç que fem, que no només ens permeti passar les proves, que d'acord, també és important, però que a més faci que aquests aprenentatges siguin més duradors, entre d'altres coses, estarà realment valent la pena. Al final, serà el mateix temps dedicat, només que d'una manera el dedicarem de manera intel·ligent, de manera eficaç, i de l'altra manera, doncs no. Només per acabar, com deia, sabem que hi ha una correlació entre bones estratègies i autoeficàcia. Però això és una relació de causalitat, en principi sembla que ho ha de ser. De fet, sabem també, per experiments, que si millorem les estratègies que fan servir els estudiants, aconsegueixen millorar els seus resultats i això aconsegueix millorar la seva motivació. Per actuar sobre la motivació, anar directament a la motivació, intentant animar-lo, pot estar molt bé en el curt termini. Però si per molt que l'hem motivat torna a fracassar, torna a no aconseguir-ho, la motivació s'acabarà. Si en canvi incidim ajudant-lo a aprendre, a assolir els seus objectius d'aprenentatge, això serà el que portarà a que millori la seva motivació i això li farà confiar cada cop més en aquestes estratègies. Ho dic perquè també a vegades, quan intentem ensenyar bones estratègies d'aprenentatge, els estudiants també, d'entrada, poden ser escèptics amb aquestes estratègies. Si aconseguim que ho provin i gràcies a això fan aquest cicle, posarem una roda en marxa i aquesta roda ja s'autoalimentarà per facilitar, per promoure que els aprenents siguin més autònoms, que tinguin més iniciativa i estiguin més motivats amb la seva capacitat d'aprendre. I això és tot. Moltes gràcies, aquí us deixo els llibres en els que parlo d'aquestes idees molt millor que del que ho he fet ara mateix. Moltes gràcies. Mira, jo, des d'aquí darrere de la càmera ho faré perquè així no em trec la mascareta. He recollit algunes preguntes. Algunes clarament penso que l'han fet alguns pares, d'altres potser professionals. Dic això perquè hi ha una pregunta que diu quina importància té el dormir en l'aprenentatge? Molta, molta, molta. També, veus, aquesta és també una d'aquelles coses que jo crec que sembla evident i que malgrat això hi ha molts estudiants que no ho tenen en compte. Mireu, quan estem aprenent, quan estem fent una acció per aprendre, doncs en el nostre cervell s'estan produint una sèrie de canvis. Però en realitat, quan ja deixem de fer-ho, quan estem ja fent una altra cosa, el nostre cervell continua treballant en aquests canvis que ens portaran a aprendre.
un moment molt important en què el cervell acaba de fer aquesta reestructuració. Al final, aprendre és canviar l'estructura del nostre cervell. Cadascuna de les accions, les experiències que tenim, ens fan aprendre perquè el nostre cervell es modifica. Doncs una part important del procés de consolidació, que se li diu, de l'aprenentatge es produeix durant el son, mentre dormim bé, perquè hem de passar per les etapes i hem de dormir les hores adequades. Realment, segur que ho heu notat de vegades, d'acabar d'una sessió d'aprenentatge una mica amb les coses difuses, fins i tot amb una miqueta de desordre mental, i que el dia següent, si hem dormit bé, recordem molt millor el que estàvem aprenent i fins i tot tenim les coses molt més clares. Dormir és importantíssim per l'aprenentatge i una de les pitjors coses que pots fer és quedar-te la nit estudiant de cara a un examen. Ja no només perquè això no ajudarà a consolidar l'aprenentatge, sinó perquè a sobre estaràs cansat, no hauràs pogut recuperar els teus recursos cognitius i et pot funcionar alguna vegada, sí, clar, però en general és de les pitjors idees que podem tenir. De fet, deixar l'aprenentatge per l'últim moment, independentment de si podem dormir o no l'últim dia, és tot el contrari del que podem fer per aprendre bé, per aconseguir aprenentatges de qualitat. Tinc una altra, que aquesta segur que és d'un docent. Diu que hem de fer activitats interessants més que no pas divertides. Sí, això ho dic que jo un molt excés d'emoció pot dificultar el procés d'aprenentatge. Però això vol dir partir dels interessos de l'alumnat o fer que generin interès en el procés mateix d'aprendre. Més que res perquè no sembla que allò que els interessi, és una mica llarga la pregunta, els interessi per generar nous aprenentatges. Un exemple, fan hores i hores a l'Instagram o al Fortnite, però si els hi dius que calculin el tir parabòlic de les bales que disparen o que analitzin el biaix de gènere de les fotos d'Instagram, mostren el mateix desinterès o desgana que en un altre context. Què diu d'això la ciència? Bé, la primera part és una cosa que és veritat que la dic, en el sentit que les emocions són molt importants, tenir-les en compte en els processos d'aprenentatge, però precisament és important tenir-les en compte perquè ens poden ajudar o ens poden dificultar l'aprenentatge. En general, i no només pel tipus d'emocions, si són positives o negatives, en realitat el que més determina la seva afectació en l'aprenentatge és la seva intensitat, el que es diu l'arousal, el nivell d'activació que ens produeix. Les emocions que ens activen massa, ja siguin bones, l'eufòria, o dolentes, l'ansietat, no ens ajuden a fer aquests processos cognitius reflexius que requereix l'aprenentatge, el tipus d'aprenentatge que promovem a l'escola, que ara parlaré d'això. I per això és important entendre que quan diem que hem de tenir un bon entorn, hem de vigilar perquè no es tracta que les activitats siguin explosives, emotives, divertides, que al final què passa en aquestes situacions? Primer, que el que està provocant l'emoció no és l'objecte d'aprenentatge. És un element accessori que hem introduït per crear aquest efecte. I llavors és el que s'emporta tota l'atenció. No és l'objecte. Faig moltes vegades l'acudit aquest, que aleshores el nen o nena arriba a casa i diu, mira, avui a Ciències hem fet un experiment que explotaven líquids i tal. I la mare li pregunta, i què has après? No ho sé, no sé, però ha estat molt divertit. Bé, això és important perquè hem de vigilar, primer, que el focus, que l'emoció procedeixi una miqueta d'allò que s'està realment aprenent, que s'està fent, i que no sobrepassi uns nivells que facin que un no acabi realment reflexionant sobre el que està aprenent. Aleshores, això que es passen hores al Fortnite i en canvi els hi costa molt més. Bé, aquí hi ha una proposta d'un psicòleg evolutiu que ha estat molt ben rebuda, almenys fins a la data, per entendre per què hi ha una sèrie de coses que ens agrada a tots aprendre i d'altres coses que ens costa més posar-nos-hi. Segons aquesta proposta, podríem considerar que hi ha una sèrie
de coneixements que serien biològicament primaris i uns altres que serien biològicament secundaris. A què es refereix amb això? En la nostra evolució al llarg de milers de milions d'anys, si parlo ja de la nostra espècie, estaríem parlant de centenars de milers d'anys, les situacions a l'entorn en el que hem viscut estan molt diferents de l'entorn en el que tenim. L'accés a la informació que tenim ara no l'hem tingut mai. Aquelles coses que eren importants per a la nostra espècie aprendre són coses que el cervell ha evolucionat per aprendre-les de manera espontània, sense esforç, fins i tot les busquem. Hi ha una cosa que tots la sabem, l'idioma, la llengua parlada materna, l'aprenem espontàniament, ningú ens ha d'ensenyar, només per exposició l'aprenem. El nostre cervell ha evolucionat per aconseguir aquesta fita tan espectacular, aprendre a parlar només escoltant les persones del nostre voltant, en aquesta edat. La manera de relacionar-se socialment és també un aprenentatge biològicament primari, que també l'aprenem per imitació, per observació, espontàniament. Ens sorprèn com els nostres fills de sobte fan acudits. I totes aquestes coses són aprenentatges que no només no ens costen, aparentment no ens costen, sinó que també els busquem. I per tant, busquem les relacions socials, busquem el tipus de coses que videojocs i coses ens ofereixen. En canvi, els coneixements biològicament secundaris són els que tenen a veure amb la cultura. Són aquests coneixements que hem anat generant com a espècie i que sobretot els hem fet créixer els últims segles. Matemàtiques, història, ciència, informàtica, música, fins i tot. Doncs tots aquests coneixements ens costa aprendre'ls. Hem de fer un esforç cognitiu. De fet, us he dit que una de les coses que hem de fer per aprendre'ls és pensar. I pensar costa. Pensar no és una cosa que surti gratis. D'acord? Llavors, no estem motivats de sèrie per posar-nos a aprendre aquestes coses com ho estem per a aquests altres aprenentatges. Per tant, aquí és, lògicament, hi ha persones que poden fascinar-se per un determinat camp del saber i dedicar-hi temps i fer l'esforç que requereix aprendre-ho, però aleshores per aconseguir-ho l'únic que podem fer és, per una banda, incidir en l'interès contextual, és a dir, tractar que entenguin això, que se n'adonin de la rellevància del que aprenen, ja sigui una rellevància intrínseca o extrínseca. És a dir, l'interès no té per què ser només intrínsec. Intrínsec és perquè m'interessa allò que anem a aprendre, perquè veig que té relació amb alguna cosa que m'interessa, perquè de per si ho trobo interessant, però no podem tampoc deixar de banda la motivació extrínseca, que és la motivació que tenim quan considerem que allò és important aprendre-ho perquè allò m'ajudarà a aconseguir una altra fita. Compte, pot ser una fita materialista, si voleu, però també pot ser una fita totalment noble, perquè si aprenc això podré resoldre aquest problema que afecta la meva comunitat o que afecta el medi ambient. Per tant, no és gens fàcil, perquè com dic, el nostre cervell no ha evolucionat encara, no ha tingut temps de posar-nos-ho fàcil com ens ho posa per aprendre la llengua materna. Fixeu-vos que també aprendre un segon idioma a partir dels 10-12 anys també costa un esforç enorme. El nostre cervell ja està fent servir regions que no estaven pensades per aprendre un segon idioma. Doncs les matemàtiques igual, tenim un cervell matemàtic, però les matemàtiques que demanem, que ha generat la nostra societat, requereix que el nostre cervell es posi, es diu cooptar, regions que no havien evolucionat per fer aquesta funció i les utilitza. Clar, fer aquesta reestructuració costa un esforç. Llavors, no és fàcil, hem d'incidir no només en l'interès, sinó també en la qüestió de l'autoeficàcia, que moltes vegades ens la deixem de banda. I l'autoeficàcia moltes vegades determinarà si faré l'esforç o no, o si mantindré l'esforç o no. Clar. Una reflexió també. Intueixo que d'una mestra d'infantil que
que també tenen un paper cabdal, no? Diu, dels 0 als 3 anys, les experiències que van vivint, entenc que encara que no pensin conscientment, en el que estan aprenent, van configurant la seva xarxa de connexions i per tant aquests aprenentatges també faran de coixí de coneixements previs que els permeten connectar-los amb els nous que aniran adquirint. Sí, aquí, de fet, precisament, quan diem que per aprendre hem de connectar una nova informació amb allò que sabem, clar, una reflexió que un pot fer de seguida és però aleshores com vaig aprendre per primera vegada si jo no tenia coneixements? Doncs en realitat sí. En realitat sembla que ja naixem amb una sèrie de coneixements nuclears que s'anomenen. Són coneixements molt bàsics, molt bàsics. Difícilment entendríem el tipus de coneixements que signifiquen, però són ja coneixements sobre la natura dels objectes. Un nen petit ja sap que un objecte no pot desaparèixer, així com així. Que té continuïtat, que té entitat física. Ja tenim certes idees preestablertes sobre els objectes animats en relació als que no ho són. Ja tenim certes idees preestablertes sobre la natura de l'espai, la diferència, fins i tot l'alçada. Ja tenim un coneixement que l'alçada fa mal. Hi ha una sèrie de coneixements nuclears a partir dels quals, des de la primera experiència i totes i cadascuna de les experiències, van construint tota aquesta xarxa que s'anirà fent enorme. I sempre aquesta xarxa vinculant el que anem aprenent, o sigui, la nova informació, allò que ja sabem. I abusant ja una mica, i per acabar n'hi ha més, però en una societat amb tants estímuls, com podem aconseguir que els nois i noies estiguin concentrats? També deu ser d'un docent. Clar, doncs traient els estímuls de l'entorn. Clar, una cosa que és evident, si un estudiant es posa a estudiar amb el mòbil al costat, el mòbil genera una atracció que la millor manera, abans parlàvem de regular les emocions. Regular les emocions també vol dir actuar de manera anticipada perquè no es produeixin. Posar el mòbil en mode avió i fora de la vista, doncs és clau per aconseguir mantenir-se una estona més concentrat. No podem tampoc posar-nos a estudiar amb la tele. O fins i tot, el tema de la música és complex, però en general tampoc és una bona idea estudiar música. És complex, s'han d'explicar els matisos, però en general tampoc és una bona idea, perquè al final tot això són estímuls que estan demanant l'atenció del nostre cervell, estan competint contra allò al que hauríem de prestar atenció si és que volem aprendre. Clar, no he parlat de la importància d'aconseguir concentrar-se, i moltes vegades aconseguir concentrar-se ja no és una qüestió sinó de posar els mitjans al voltant adequats perquè aquesta concentració es produeixi. Si poso aquí el mòbil i allà a la televisió m'estic tirant pedres a la taulada. Si em vull concentrar de debò, apago la tele i trec el mòbil de la vista. Això són els millors consells que podem donar en aquest sentit, perquè realment no ho pensem, però com dic, algunes de les millors estratègies de regulació són precisament evitar l'estímul que provocarà aquestes emocions, i per tant, això és una de les coses que podem fer, vigilar que l'entorn d'aprenentatge ajuda a focalitzar l'atenció al que toca. Molt bé, doncs moltes gràcies. Passo davant un moment per donar les gràcies i per dir a tots els que han estat connectats que això també ho penjarem al YouTube, sobretot perquè els alumnes que s'ho hagin perdut ho vegin
i convocar les persones que vulguin per les properes xerrades, que segur que seran tan interessants com la d'avui. Moltes gràcies. A vosaltres, tot un plaer.